Hola a tots i a totes. Per aquesta exposició oral tenien que escollir un cantant i jo com a cantant he escollit a Armando Cristian Pérez, més conegut com Pitbull. Pitbull va néixer el 15 de gener el 1974 a Miami, que ha estat als Units, però també als Estats Units, però també té nacionalitat cubana. Tota la seva vida ha viscut a Cuba fins als 18 anys, que se'n va anar a Miami a fer la seva carrera musical com a més famós. Però ell va començar a fer música a Cuba amb el grup Atronic. Als 16 anys va començar. Aquesta és la biografia de Pitbull i ara us explicaré més sobre la seva carrera musical. Pitbull va cantar, la seva primera actuació va ser a Nova Jersey el 2003 amb Lil Jon, amb un escenari de 13.000 persones, i era un teatre. Pitbull aquí va començar aquí sent ja més famós i ha cantat ell sol ha cantat 8 cançons, però a ell li ha agradat més cantar amb gent famosa. Com per exemple ha cantat amb Shakira, amb Enrique Iglesias, amb Marc Anthony, amb Lil Jon, amb Jennifer Lopez, etc. Pitbull, a part de ser cantant, també és productor musical. Pitbull, quan canta, té tres estils. Té un estil que és dance pop, més allà. Un altre estil que és electro house, que és més energia, diguéssim. I l'altre, que és hip hop. I hip hop el fa anglès i latino, però ell fa servir més latino. I aquests tres estils que fa, que li agrada més a Pitbull, és el hip-hop latino. Canta més hip-hop latino. Pitbull ha cantat en 5 llengües. Ha cantat en espanyol, però espanyol latino i espanyol d'aquí d'Espanya. També sap cantar anglès, sap cantar també italià i portuguès. Pitbull, la cançó que va fer, que va treure, va fer més d'èxit, va guanyar més diners i va, per aquesta cançó va ser més famós, va ser una cançó que va cantar amb Nejo, que es diu Give My Everything, amb el grup Atronic, que va començar amb ell. Pitbull ha guanyat 6 premis. Ha guanyat 6 premis. 3 premis ha guanyat a Cuba com ser el millor cantant. I els dos premis aquests dos premis el va guanyar un al 2004, no, el 2005, i l'altre el 2010 com a millor rapero del món. I us tenia que, també, per últim, us tenia que recomanar una cançó. La cançó que us recomano és, a part d'aquesta que ha tingut més èxit i tot això, que és Give My Everything, també us recomano una, l'última que ha fet Pitbull, que l'ha cantat amb un famós, que es diu I Am A Freak. L'ha cantat amb Enrique Iglesias, va sortir farà 5 mesos, crec. I aquesta ha sigut la meva exposició oral,
espero que us hagi agradat i espero que hagiu après més coses de Cristian, Armando Cristian Pérez, com més conegut com Pitbull. Gràcies.